Molt bé, bona tarda a totes i a tots, regidores, regidors, gent que ens esteu veient des de casa, veïnes i veïns. Disculpeu en primer lloc aquest petit retard, fruit d'alguns problemes tècnics corresponents al primer ple telemàtic que celebrem a l'Ajuntament de Fonollosa i que, a més, el retransmetem en directe pel canal de YouTube. Obrim, doncs, aquesta sessió ordinària del ple d'avui, dia 12 de maig de 2020, un ple que s'emmarca en aquest context de crisi sanitària per aquest coronavirus, una situació excepcional, crisi sanitària que, a més, està ja desembocant en una crisi social i econòmica de gran calat pel nostre país i també pels nostres pobles i pel nostre municipi. En primer lloc, per tant, ens agradaria, com a Ajuntament de Fonollosa, com a membres de regidores i regidors, fer un sentit record i un homenatge a totes aquelles persones que han perdut la vida en aquestes setmanes de la crisi sanitària del coronavirus, aquelles veïnes i veïns dels nostres pobles, familiars o éssers estimats, gent relacionada amb el nostre territori, i també donar un missatge de suport i de molts ànims a aquelles persones que han estat malaltes o que encara ho estan i estan batallant per superar aquesta malaltia. Per tant, en nom de tot l'equip de govern de l'Ajuntament de Fonollosa, molts ànims, tot el suport i tot el nostre escalf. Ara sí, aniríem a començar el primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació d'esborranys d'actes de sessions anteriors, que en aquest cas només en tenim una, de la sessió ordinària que vam fer el passat 10 de març de 2020. No sé si hi ha alguna qüestió, si no passaríem a la seva votació amb alçada. Vots a favor? Molt bé, doncs s'aprovem per unanimitat. Passem al punt número 2, que és el control dels òrgans de govern. El 2.1, donar compte dels decrets d'alcaldia i, si s'escau, la seva ratificació. En el ple d'avui portem els decrets que van del número 50, que va ser emès en data 17 de febrer, fins al número 132, que és en data de 30 d'abril. En aquest cas no hi ha cap decret d'alcaldia que s'hagi de ratificar. Per tant, si no hi ha cap dubte, passaríem al següent punt, que és el 2.2, donar compte dels acords adoptats a les juntes de govern local que hem celebrat durant el període des del darrer ple que vam fer fins a dia d'avui. Concretament, n'hi ha 5. La primera, de 27 de febrer, que es va aprovar una relació de factures per valor de 24.494,85 i es va concedir una llicència de construcció d'un habitatge unifamiliar aïllat, expedient 55-2019, en sòl urbanitzable, en un habitatge de l'Avinguda Torres de Fals, de Canet de Fals. La següent junta de govern va ser el dia 12 de març. Vam aprovar una relació de factures per valor d'11.786,28. Vam aprovar també una altra llicència per la construcció d'un habitatge unifamiliar aïllat de l'expedient 29-2019 en sòl no urbanitzable, en aquest cas per un habitatge situat al carrer Gispert de Ribelles de Canet de Fals. I vam aprovar també aquest dia les bases reguladores pel procés selectiu de funcionari interí de la plaça de tècnic de gestió mitjançant concurs i oposició destinat a l'àrea de territori de l'Ajuntament. Per altra banda, el tercer donar compte és de la Junta de Govern Local del 26 de març. Aquesta ja va ser una junta que vam celebrar de manera telemàtica des de casa per tota la situació. I en aquest cas vam aprovar una relació de factures per valor de 20.432,80 i una altra llicència d'obres per un habitatge unifamiliar aïllat, l'expedient 6/2020 en sòl no urbanitzable, que era per la reforma de la masia Cal Regaret de Fals. El següent va ser el dia 9 d'abril, que vam aprovar amb un únic punt a l'ordre del dia, aprovar una relació de factures per valor de 21.834,44 i l'últim, que el vam celebrar el dia 23 d'abril, també de manera telemàtica, i vam aprovar la relació de pagaments de factures de despesa per valor de 23.617,44. Si no hi ha cap qüestió, passaríem al següent punt, el número 3, que és l'aprovació del conveni de col·laboració a subscriure entre la Diputació de Barcelona, els ajuntaments d'Aguilar de Segarra, Calonge de Segarra, Fonollosa, Pujalt, Sant Mateu de Bages i Sant Pere de Llavinera i l'Associació de Propietaris Forestals Boscos Bages Anoia per la prevenció d'incendis forestals mitjançant el foment de la gestió forestal estratègica. Per l'explicació d'aquest punt, passaria la paraula a la regidora de Món Rural i Sostenibilitat, l'Anna Grau. Endavant. Hola, moltes gràcies. Bon vespre a tothom.
A veure, els incendis forestals són una amenaça real i constant pel territori i causen anualment greus danys a persones, béns i al medi ambient. Els boscos es troben, en general, en un estat d'abandonament i manca de gestió forestal, fet que els fa susceptibles de patir de forma intensa els efectes de les pertorbacions naturals i el canvi climàtic. Les associacions de propietaris forestals són entitats privades amb personalitat jurídica pròpia, que tenen com a objectiu principal promoure la gestió forestal sostenible a les finques dels seus associats. Els ajuntaments tenen atribuïdes competències sobre prevenció i extinció d'incendis, així com en matèria de protecció del medi. La Diputació de Barcelona, a través de la seva Oficina Tècnica de Prevenció Municipal d'Incendis Forestals i Desenvolupament Agrari, dona suport als municipis en matèria de gestió forestal per a la prevenció d'incendis. L'any 2012, la Diputació de Barcelona va aprovar un pla marc que s'ha anat executant a través de programes anuals de restauració i millora forestal de l'àmbit de l'Associació de Propietaris Forestals Boscos Bages Anoia. La Diputació de Barcelona ha dut a terme, a petició dels ajuntaments implicats i l'Associació de Propietaris Forestals Boscos Bages Anoia, la identificació de les zones estratègiques de gestió forestal per la prevenció d'incendis, amb l'objectiu de concretar els treballs necessaris a realitzar en aquestes zones. La col·laboració mútua per al desenvolupament d'aquests treballs justifica la formalització d'un conveni que estableix el marc de col·laboració i coordinació per a la consecució de resultats positius. El conveni té una durada de 4 anys. Cada any s'aprova un programa concret amb dotació pressupostària per part de la Diputació, però no passa pels ajuntaments, sinó que va directe a l'associació. Els compromisos dels ajuntaments són divulgar els treballs objecte del conveni entre els propietaris forestals del municipi, posar a disposició dels signants del conveni equipaments públics, mobiliari i equips per tal de realitzar reunions i altres formes de comunicació. Col·laborar en l'obtenció de permisos i llicències necessaris per a l'execució de les accions objecte del conveni, especialment en aquells que siguin de competència municipal. Participar de la Comissió de Coordinació i Seguiment que regirà el present conveni. Per tot això, es proposa al ple la seva aprovació. Molt bé, moltes gràcies, Anna. Per tant, si us sembla bé, donaré lectura als 2 punts de l'acord. El primer és aprovar el conveni de col·laboració formalitzat entre la Diputació de Barcelona i els ajuntaments d'Aguilar de Segarra, Calonge de Segarra, Fonollosa, Pujalt, Sant Mateu de Bages i Sant Pere Sallavinera i l'Associació de Propietaris Forestals Boscos Bages Anoia per la prevenció d'incendis forestals mitjançant el foment de la gestió forestal estratègica, d'acord amb el text que figura annexat al present acord. I el punt segon, notificar el present acord a la Diputació de Barcelona, a tots els ajuntaments abans esmentats i a l'Associació de Propietaris Forestals Boscos Bages Anoia. Si no hi ha cap dubte, pregunta, no, passaríem a la votació. Molt bé, per tant, vots a favor. Queda aprovat per unanimitat. Passem al següent punt, al quart, que és la iniciació del procediment d'adquisició d'accions de la Societat d'Aigües de Manresa S.A. a l'efecte que pugui ser mitjà propi de l'Ajuntament pel servei de subministrament d'aigua potable. Bé, això és un tema que n'hem anat parlant de manera recurrent i, per tant, i per sort, finalment arriba en aquest ple aquesta proposta d'acord. A nivell d'antecedents, de manera molt resumida, com tots sabem, Aigües de Manresa és una societat mercantil de capital íntegrament públic amb participació de diversos ajuntaments i entitats públiques. De fet, és l'empresa que actualment ens està realitzant el servei de subministrament d'aigua aquí a l'Ajuntament de Fonollosa. L'any 17 es van transposar a l'ordenament jurídic espanyol un seguit de directives europees, tant del Parlament com del Consell, que van modificar i van clarificar els requisits necessaris perquè una entitat del sector públic pugui ser considerada mitjà propi d'una altra. En aquest cas, l'objectiu del que nosaltres aquí perseguim
és declarar Aigües de Manresa com a mitjà propi de l'Ajuntament de Fonollosa. Una de les condicions essencials que es va marcar és que, en aquest cas, les administracions públiques puguem exercir un control sobre les societats anàlogues i que, per tant, tinguem una influència decisiva sobre els objectius estratègics i també les decisions significatives de l'empresa pública. Els estatuts d'Aigües de Manresa han estat modificats per tal que es pugui comprar part del capital de la societat exclusivament altres administracions públiques i, a part, aquestes, quan tinguin aquestes accions adquirides, formaran estar representades a la Junta General de la Societat, així com al Consell d'Administració de la pròpia societat. El 15 de gener d'aquest any, el 2020, Aigües de Manresa ha fet una darrera modificació dels seus estatuts, adaptant-les al contingut dels diversos informes que es van demanar i es van emetre per part de les juntes consultives de contractació que hi ha, diguéssim, a nivell de Catalunya. La modificació que s'ha fet contempla la fórmula de limitar els vots de l'Ajuntament de Manresa, que és fins ara la seva principal propietària, de tal manera que tingui sempre un número de vots igual a la suma dels vots de la resta de municipis i institucions públiques posseïdores de capital d'aquesta societat. Bé, així doncs, és per aquest motiu que des de l'Ajuntament de Fonollosa, atès que volem conferir a Aigües de Manresa encàrrecs directament per aquest mateix Ajuntament, té la voluntat de formar part dels òrgans de govern de la societat a efectes de control conjunt i per aquest motiu vol adquirir part del capital d'Aigües de Manresa S.A. que l'Ajuntament de Manresa, actual propietari, ha ofert de línia. Tenim, doncs, en l'expedient els informes emesos, informes jurídics per part de Secretaria d'Intervenció. Per tots els antecedents exposats, el que es proposa en el ple de la corporació és els següents punts. Primer, incoar el procediment adreçat a l'adquisició de 2 accions de la Societat Mercantil Aigües de Manresa per un valor nominal de 1.004 euros amb 36 cèntims cada acció, resultant un valor d'adquisició total de 2.008 euros amb 72 cèntims, a l'empara del que estableix l'article 28 del decret 336/1988 de 17 d'octubre, pel qual s'aprova el Reglament de Patrimoni dels Ens Locals. Segon, sol·licitar al Departament de Vicepresidència i Economia i Hisenda de la Generalitat de Catalunya l'informe previ a què fa referència l'article 30, apartat C del Reglament de Patrimoni dels Ens Locals i l'article 7 del text consolidat de l'articulat i dels annexos de l'ordre 138/2007 de 27 d'abril sobre procediments en matèria de tutela financera dels ens locals. Tercer, facultar l'alcalde per la resolució del procediment i signatura dels documents preceptius per la formalització de l'adquisició, signatura de l'escriptura pública d'adquisició de les accions, així com qualsevol altre document públic o administratiu que sigui necessari per formalitzar-la, sempre que hagi obtingut l'informe previ favorable esmentat al punt segon i existeixi consignació pressupostària. I quart i últim, indicar que l'executivitat del present acord estarà condicionada a la publicació de l'aprovació definitiva del pressupost municipal 2020 d'aquest Ajuntament, que ha estat elevat a definitiu per resolució d'alcaldia 137/2020 de 6 de maig i el qual estem pendent que surti publicat als butlletins oficials. Per tant, avui donem en conjunt el vistiplau a l'adquisició de les accions i es faculta aquesta alcaldia perquè un cop s'hagin rebut tots els informes corresponents per part de qui toqui, es pugui acabar els tràmits d'adquisició, escripturació i tot el que faci falta per poder entrar definitivament dintre d'Aigües de Manresa i considerar-la com a mitjà propi de l'Ajuntament de Fonollosa, que en definitiva vol dir que puguem continuar oferint el servei d'aigua com fins ara i que, a més, se'n pugui fer càrrec i se'ls pugui encarregar com a mitjà propi tot un seguit de reparacions en la instal·lació d'aigua i sempre que faci referència pròpiament al que és el servei d'aigua municipal. No sé si hi ha algun dubte, alguna qüestió. No, per tant, passaríem a la votació de l'acord que acabo de llegir. Vots a favor? Molt bé, aprovem per unanimitat. Moltes gràcies. Passem al següent punt, que és el número 5, aprovació del conveni per l'assumpció de la gestió informatitzada de la nòmina dels empleats dels ens locals a Ginel per la Diputació de Barcelona. Bé, això en tot cas es tracta d'adaptar ja el conveni que tenim des de l'acord plenari de 13 de gener de l'any 2011. Es va acordar la formalització d'un conveni amb la Diputació
per fer efectiva l'assumpció per aquesta entitat de la gestió informatitzada de les nòmines dels diversos empleats municipals de l'Ajuntament de Fonollosa. Així doncs, en aquests moments i actualment, la Diputació se n'ocupa de totes les tramitacions vinculades amb l'afiliació, contractació, cotització i tributació de tot el personal a càrrec de l'Ajuntament. La Diputació de Barcelona fa poc, en data 30 de gener d'aquest any 2020, va aprovar un nou conveni tipus per formalitzar amb els ens locals perquè es pugui continuar prestant aquest servei de gestió informatitzada de les nòmines, sobretot amb 4 canvis principals. Per una banda, s'adequa a diversos canvis normatius en matèria de protecció de dades. Segon, es modernitzen els sistemes de prestació i qualitat del servei. Tercer, es fa el canvi de procediments adaptats a l'administració electrònica. I quart, s'intenta homogeneitzar les condicions en relació a la prestació del servei. Per tant, ens adequem a nous procediments electrònics, millorant indiscutiblement l'eficiència i la qualitat del servei. Per tant, per continuar mantenint aquesta col·laboració i que la Diputació se n'ocupi, es tracta de que aprovem aquest conveni tipus que signarem a posteriori amb la Diputació de Barcelona. Passo a llegir els punts de l'acord. El primer és aprovar l'encomana en favor de la Diputació de la gestió informatitzada de la nòmina dels empleats de l'Ajuntament de Fonollosa i de les activitats complementàries o derivades que es recullen en el text del conveni a formalitzar. Segon, aprovar el conveni tipus sobre l'assumpció de la gestió informatitzada de la nòmina dels empleats locals per la Diputació de Barcelona d'acord amb el text aprovat pel ple d'aquest ens en data 30 de gener de 2020. Tercer, facultar l'alcalde per la signatura en nom i representació de l'Ajuntament de Fonollosa per la signatura del conveni de referència i de la documentació necessària per a la seva efectivitat. I quart i últim, notificar el present acord a la Diputació de Barcelona, àrea d'innovació, governs locals i cohesió territorial. Per tant, es tractaria de tirar endavant l'aprovació d'aquest conveni. En l'expedient, com no pot ser d'una altra manera, tenim els informes jurídic de secretaria i de procediment. Si hi ha alguna qüestió, si no, passaríem a la votació també. Vots a favor? Molt bé, aprovem per unanimitat. Gràcies. Seguim. El punt número 6 és assumptes sobrevinguts, que en aquest ple no en tenim cap, i passaríem al punt número 7, que és donar compte dels informes de gestió de les diverses àrees de serveis a les persones, serveis al territori, gestió de recursos i governació. Com sempre fem, en l'expedient del ple consten tots els informes de gestió, que avui aquí no repetirem, i que seran recollits en la seva literalitat en l'acte del ple i que posteriorment serà publicada. El que sí que avui ens agradaria, doncs, tenint en compte el moment excepcional i el moment especial també de celebració d'aquest ple, és de manera tan breu com siguem capaços explicar les principals línies del que s'ha fet des del govern de l'Ajuntament a l'hora de gestionar tota aquesta crisi sanitària que ens afecta aquestes últimes setmanes. En tot cas, començaria jo amb algun d'aquests conceptes. Per una banda, i ja de manera molt imminent a l'inici de la crisi, es va dictar el decret 77/2002 el dia 12 de març, decret d'alcaldia, on s'establien ja tot un seguit de mesures, com la suspensió de cobraments de quotes dels diversos serveis de l'Ajuntament i també el tancament dels diversos equipaments municipals i la suspensió de tot el seguit d'activitats, tant les UIs que estàvem organitzant com actes extraordinaris. Aquell mateix cap de setmana hi havia la presentació d'un llibre, es va anul·lar la cursa Xamal Reis, es va anul·lar la sortida de joves i totes les activitats que estaven previstes per Setmana Santa, es va anul·lar també totes les activitats ja programades del mes de la gent gran, que estava previst pel mes d'abril, i també l'acte de lliurament dels guardons Pobles de Fonollosa. En aquest cas també es va dictar el tancament de les oficines de l'Ajuntament al públic i l'opció del teletreball per tot el personal de l'Ajuntament que li era viable. Aquell qui no ha pogut fer teletreball des de casa seva, com per exemple els conserges d'escola i el personal de la llar d'infants, doncs directament es van enviar a casa sense aquesta opció de fer teletreball, tot i que ara, a posteriori a aquestes últimes setmanes, doncs estem tornant molt tímidament i molt mínimament a una certa normalitat. I la resta de serveis, els serveis municipals, la brigada i els de neteja, es va establir tot un seguit de torns, minorant a la meitat la seva jornada laboral.
Per altra banda, es va fer l'acció, que de fet va tenir ressò, el repartiment de 1.650 mascaretes bàsiques i reutilitzables que vam comprar aquí a la comarca, a Confeccions Serraller, per un cost total de 4.809 amb 18 euros, que van ser repartides a tots els veïns i veïnes del nostre municipi, tant gent empadronada com gent no empadronada que en el seu moment vam trobar a casa perquè el repartiment es va fer per part dels serveis municipals porta a porta. Es va establir també un pla de desinfecció i de manteniment de diversos espais públics que l'han anat portant a terme i de fet l'està portant a terme la brigada municipal, aquells espais de major concurrència i on era possible que s'hi acumulessin algunes persones, tenint en compte que en el seu moment es va demanar aquest confinament total i que per tant la gent no podia sortir a la via pública. Es va modificar també el calendari fiscal. De fet, s'ha fet una ampliació del pagament de l'impost de vehicles, que era fins al dia 4 de maig i es va ampliar fins al dia 2 de juny, i també s'ha fet una modificació del cobrament de l'IBI, tant l'urbà com el rústic. L'urbà, en aquest cas, es passarà a cobrar amb els 3 fraccionaments corresponents, el mes de juliol, el mes de setembre i el mes de novembre, i el rústic el mes de juliol, el mes d'agost i el mes d'octubre. I també, i per acabar, diguéssim, la tasca que hem fet durant totes aquestes setmanes ha sigut també la d'informar la població i fer de transmissió de la informació que ens arribava des de les autoritats sanitàries, d'emergències, governs, tant de l'Estat com de la Generalitat, doncs a través dels canals de comunicació municipals, les xarxes socials, intentar fer arribar les instruccions i les indicacions a la diversa ciutadania. Per continuar aquest informe passaria la paraula a la regidora d'Acció Social i tinent d'alcalde, a l'Eli. Endavant, sisplau. Gràcies, bona nit. Jo només dir-vos que davant de la situació actual hem coordinat les regidories de Salut, Gent Gran i la regidoria d'Acció Social per fer diferents tasques. La primera d'elles va ser donar a la gent el servei d'anar a fer la compra d'aliments o productes farmacèutics i això ho fem ara mateix aproximadament a una 50 de persones, o bé són persones grans o persones que estan en quarantena o que tenen altres necessitats. Algunes d'aquestes l'Ajuntament ja els hi feia un seguiment habitual abans i d'altres van ser les veïnes i els veïns els que ens van alertar després que des de l'Ajuntament es fes una crida a través de les xarxes socials per intentar localitzar el màxim possible de persones que poguessin tenir alguna necessitat. Una altra tasca que s'està fent és a través de les treballadores socials es fa un seguiment dels usuaris del SAT, que és el servei a domicili, que tenen les persones grans del nostre municipi. Hi ha un total de 17 persones i aquest seguiment també es veu reforçat telefònicament i presencialment per regidors justament d'aquestes mateixes àrees, Salut, Gent Gran i Acció Social. Aquest seguiment que hem reforçat es fa a una 40 de persones aproximadament. Això es fa de manera habitualment cada setmana o cada 15 dies. Després, el que també hem fet és conjuntament amb els dinamitzadors dels casals i la monitora de gimnàstica es fa un seguiment dels casals de la gent gran i el casal de gimnàstica i això es fa via WhatsApp. Se'ls envien vídeos d'exercicis de mobilitat, de reforç d'articulacions, els fem fer classes de balls, exercicis variats i també els donem diferents dinàmiques per activar la ment. I d'aquesta manera podem aconseguir que passin una bona estona, que riguin, que continuïn sent persones actives. Per altra banda, el banc d'aliments també ha sigut reforçat i això ho hem fet perquè setmanalment els donem uns vals de compra per poder adquirir aliments de primera necessitat. I, òbviament, continuem donant
els lots que reben habitualment del Banc d'Aliments i a través de la Unió Europea. Després, per part de la regidoria d'Educació, amb l'ajut de l'equip directiu i l'AMPA de l'Escola de Fonollosa, es va fer arribar una proposta a Sereduca, que és l'empresa que s'encarrega de gestionar el servei de cuina i menjador de la nostra escola. I Sereduca va respondre de manera molt positiva a fer la donació de la fruita i la verdura fresca que va quedar a l'escola quan va començar tot aquest confinament. També, de part de la regidoria d'Educació i conjuntament amb Generalitat i Consell Comarcal, ens van fer arribar les targetes Moneder, que ja es van repartir a les famílies de 20 infants que tenen beca menjador al nostre municipi. Aquestes targetes la Generalitat les recarrega setmanalment per tal que es puguin adquirir productes de primera necessitat. I en principi... Gràcies, Eli. Hem intentat això, fer un resum dels principals temes. La resta de qüestions estan contingudes en aquests informes. Abans de passar la paraula per un parell de temes breus a altres regidors, jo penso que agrair en aquest moment i en nom de tots, tant meu com a alcalde, de tots els regidors, tota la feina que ha fet, especialment tot el personal de l'Ajuntament de Fonollosa, tant els que han treballat des de casa, però també molt especialment aquells qui al dia a dia també han estat aquí al peu del canó, sobre el terreny, serveis generals, servei de neteja, i per tant també fer un agraïment extensiu a tot el personal sanitari, tot el personal d'emergències que ha estat el pilar d'aquesta crisi i especialment també aquelles persones que són del nostre municipi i que es dediquen i treballen professionalment en aquest món. Per tant, que pugui també constar en acte aquest agraïment per part de tot el govern de l'Ajuntament. Passaria la paraula en primer lloc al regidor d'Educació i Joventut. Nil, endavant. Gràcies, Eloi. Bona tarda a tothom. Bé, jo us explicaré breument un parell de temes importants que tenim sobre la taula a la regidoria d'Educació. El primer d'ells són les preinscripcions d'aquest any, que es veuen afectades una mica per la situació actual. Les preinscripcions d'aquest any seran en gran mesura telemàtiques i també hi haurà la possibilitat de fer-les presencialment, tot i que intentarem que siguin les menors famílies possibles. A l'escola començaran les preinscripcions el dimecres 13, demà, i duraran fins al divendres 22 de maig. Això seran les telemàtiques. Les presencials segurament seran 20, 21 i 22, però demà ho acabarem de confirmar i ho publicarem a la web de l'Ajuntament quan ho tinguem clar. Llavors, les de la llar d'infants, el 15 de maig es presentarà l'oferta de places per l'any vinent. Del 18 de maig al 27 de maig s'obriran les preinscripcions, estaran obertes. I del dilluns 25 al dimecres 27 de maig seran les presencials. Totes les presencials hauran de ser tant a l'escola com a la llar, amb cita prèvia, que s'haurà demanat al centre per correu o per telèfon. El segon tema del que us parlaré són els casals d'estiu. Fa setmanes que s'està treballant en com organitzar els casals d'aquest any, tant el de Canet com el d'Aguilar de Segarra, que organitzem juntament amb Aguilar i Rajadell. Llavors s'està treballant amb l'empresa Icarai, que és la que organitza els casals, per a veure com els muntem. Totes les informacions que ens arriben i l'evolució de la situació ens fan pensar que sí que hi haurà casals. Aquest estiu n'hi haurà i estarem preparats per oferir la millor proposta que puguem. Sí, sempre pendents de tots els canvis que hi vagin havent abans d'arribar a l'estiu. Finalment, informar que estem treballant en la possibilitat d'oferir ajudes pel pagament de les quotes del casal a les famílies que ho necessitin, ja que entenem que aquest any serà més important que mai que els infants del municipi hi puguin assistir. Ja està. Molt bé, gràcies, Nil. I per acabar passaria la paraula a la regidora de Turisme per una qüestió de l'àrea de promoció econòmica. Esther, endavant. Gràcies, Eloi. Bona tarda.
Informar que aquest dijous, 14 de maig, a la 1 del migdia, hi haurà una trobada telemàtica amb autònoms i pimes del municipi de Fonollosa afectats per l'estat d'emergència, al qual des de l'Ajuntament volem impulsar un pla de recuperació amb mesures per intentar pal·liar els efectes que està ocasionant en aquests moments. D'aquesta manera es podrà explicar la situació i donar una mica l'opinió i així aviam saber quines són les necessitats que tenen i quines mesures es poden aplicar i concretar el que es creu que és necessari per portar a terme. I fins aquí. Molt bé. Gràcies. Gràcies, Esther. Per tant, estaríem de les diverses informacions, passaríem al darrer punt, que és el de pregs i preguntes. No sé si algú té alguna observació. No? Per tant, agrair-vos en primer lloc, regidors, regidores, secretària també, l'esforç d'haver pogut fer aquesta sessió telemàtica adaptada al nou moment i a la nova normativa, diguéssim, que ha hagut de sortir en aquest sentit, i agrair també especialment, en aquest cas, els tècnics del Servei d'Informàtica Municipal del Consell Comarcal, que han fet possible, que ens han assistit tant en la prèvia com durant aquest moment i que han fet possible també que s'estigués emetent en directe pel canal de YouTube de l'Ajuntament de Fonollosa. Gràcies a totes i a tots i cuidem-nos molt tots plegats. Bona tarda.